El judici contra l'exconseller de Turisme, Francesc Bohils, i altres 9 acusats més de la darrera peça del cas Inés Tur se celebrarà del 5 al 23 d'octubre de l'any que ve. La data s'ha fixat avui en una vista en la qual estava previst que acusats i fiscalia tancassin un acord. Finalment, no hi ha hagut pacte perquè hi ha dos empresaris que no estan disposats a reconèixer els fets i mantenen que han de ser absolts. El fiscal diu que els empresaris i els exalts càrrecs de l'extinta Unió Mallorquina es varen concertar per adjudicar contractes a dit. Reclama penes de fins a 5 anys de presó i que indemnitzin la comunitat amb 900.000 euros que haurien malversat.